Aquest taller consisteix en la construcció col·lectiva de diferents estructures en forma de cúpula. Totes elles fan servir un sol model de peça a mosques que permeten el seu encaix i que es sostinguin mútuament. La idea del material va néixer a partir del dibuix de Leonardo da Vinci, el pont autosostenible, i és una generalització directa. En el procés de desenvolupament de la idea vàrem conèixer el treball de l'escultor contemporani holandès Rinus Rulus, que ja havia desenvolupat la idea de les cúpules. En Rinus ha trobat també dibuixos que demostren que el mateix Leonardo da Vinci havia pensat de fer aquesta xarxa de bastons encavalcats. Rinus ha investigat i desenvolupat les cúpules des d'una vessant artística. Nosaltres hi hem establert una relació d'amistat i col·laboració. Des del Museu de Matemàtiques hem realitzat un disseny propi d'aquests bastons i ens hem centrat en la seva vessant didàctica. Existeixen molts patrons possibles per encavalcar les peces. Nosaltres treballem 11 models bàsics, tot i que n'hi ha més, i es poden combinar entre ells. Geomètricament, aquests patrons poligonals són enrajolats plans. Per què, doncs, s'eleven i formen cúpules? Precisament, fer-se i respondre a aquesta pregunta és un dels punts pedagògicament interessants. L'explicació està en la diferència d'alçada entre els punts de recolzament de les peces. Si el fons de les osques estiguessin a la mateixa alçada, l'estructura no s'aixecaria. En el moment de la construcció té molt valor, òbviament, el procés d'identificació del patró i de reflexió del lloc on cal situar cada peça. El fet que, en poca estona, s'obtingui un resultat tan espectacular crea una forta dinàmica col·lectiva. Nosaltres treballem aquest taller amb èxit en totes les edats, des de primària al batxillerat, també amb el públic familiar. Fem el taller com a complement de la visita al Museu de Matemàtiques i també a les mateixes escoles, instituts i fires al carrer. L'adeqüem a cada nivell i circumstància, sense cap problema. Adaptem fàcilment el ritme i la complexitat de les cúpules. A més del treball col·laboratiu i els continguts evidents de geometria, arquitectura i tecnologia, el material dona peu a l'entrada de continguts interdisciplinars, com l'art i la història. Un cop construïda, en funció del grup, la cúpula permet diferents experiments. Es pot aixecar, moure-la, s'hi pot entrar, es pot investigar la seva deformació o també la seva resistència als terratrèmols. Són moments intensos de treball en grup, de tensió creixent, que acaben amb l'espectacular caiguda en cadena de totes les peces.